Doncs en aquest vagó de comarques que encapçalen una certa embranzida econòmica, a banda de les que hem destacat, hi ha també la Cerdanya, també es podia veure. Bé, entre els motius d'aquest repunt econòmic hi ha un augment clar de les vendes immobiliàries, a nivells que milloren molt els resultats dels últims anys, però que no arriben ni de lluny al ritme del 2006. La compravenda de segones residències a la Cerdanya comença a recuperar-se, tot i que els professionals del sector immobiliari pensen que no s'arribarà al nivell de negoci d'abans de la crisi, les xifres indiquen que s'ha consolidat el canvi de tendència. El 2006 es va batre el rècord amb 840 habitatges venuts. A partir d'aquí, comença un retrocés fins a tocar fons el 2013, quan només se'n van vendre una quarta part. Aquest any, si es manté el ritme del primer semestre, s'arribarà a prop de 450 vivendes venudes. L'impacte de la crisi també ha portat canvis en el perfil del comprador. Si abans majoritàriament es tractava de clients que ho feien com inversió i amb prou feina en feien ús, ara més aviat es tracta de compradors que ho fan per gaudir de la casa comprada a la Cerdanya. Independentment de que sigui un apartament o una casa molt gran, el que busca és venir a la muntanya, el que busca és tenir un lloc on poder tenir unes magnífiques vistes, on poder fruir d'esports, de gastronomia, de cultura. No tot el mercat immobiliari, sinó amb certa selecció, s'està reanimant. Que el que es comença a revifar és els mercats de vivendes, pisos o cases de mig milió cap amunt. Aquest pas ja l'hem superat, s'ha animat la venda, amb el qual el promotor pues, diu, home, va, pues, puc començar a intentar fer cases, no? En aquests moments a Cerdanya es pot veure activitat de construcció de conjunts de cases en 6 promocions repartides en 5 municipis diferents. Eugeni Rius, TV3, Bolvir.